L'Ajuntament de la Pobla s'ha sumat als actes commemoratius del Dia Mundial en la lluita contra la violència de gènere. A les 12 del migdia, regidors, treballadors de l'Ajuntament, membres dels cossos de seguretat, veïns i alumnes dels col·legis Lluís Vives i Sant Josep s'han sumat a esta cita. L'acte ha començat precisament amb les lectures que han fet els xiquets i xiquetes dels diferents centres. Poesies i manifestos reclamant la igualtat i reclamant este tracte des de la dignitat i el respecte. Vas anar a veure la mare per tenir algú amb qui parlar i només veure't la cara va agafar-te de la mà. Per salvar el teu matrimoni et va dir, sigues pacient. Més val viure amb un dimoni que un fracàs davant la gent. Una lectura compartida per estos alumnes que demanen una condemna general cap a la violència de gènere. I tot seguit, l'alcaldessa ha pres el torn de paraula per donar lectura a un manifest oficial de condemna cap a la violència de gènere. Ha destacat la repulsa social cap a esta lacra i ha destacat el paper important de les forces de seguretat, que també han estat representades a l'acte. Contellés ha posat en valor el treball que cada administració fa dins les seues competències i també el que es fa des de la Pobla. Vull que agrair, com no també, als membres de la Guàrdia Civil, que també avui ens acompanyen, en la seua lluita i col·laboració en tots els maltractadors i sobretot en ajudar a les dones per a que superen aquests moments. Els serveis socials, l'Agència de Desenvolupament Local i el Gabinet Psicopedagògic Municipal comparteixen esforços per oferir recolzament psicològic, assessorament, gestió d'ajudes públiques, búsqueda d'ocupació i activitats i sensibilització i prevenció. En este manifest s'ha volgut tindre un recordatori cap a les víctimes mortals a Espanya que enguany ha tingut este tipus de violència. Per este motiu, l'acte s'ha tancat amb un minut de silenci. Moltíssimes gràcies a tots i un fort aplaudiment per a totes les persones.